Tres butaques assegudes d'esquenes mirant un documental de rinoceronts. Tres butaques anònimes amb el cor a la mà, literalment. Tres butaques, un barret d'aniversari i un espantasogres. Tres butaques mandroses. Quan es fa fosc, soc com una casa gran, enorme, gegant, tan gran com el món. Una casa protegida de l'exterior per murs i concertins, sense esquerdes, asèptica i polida. Tinc moltes habitacions. Tinc salons amb llums d'aranya, abeuradors i animals, taules infinites per a dos, taules redones i afilades, taules d'una pota i taules que coixegen, taules de treball en atur i taules per a dos on podrien cabre tots. Soc una casa occidental qualsevol, amb els records i somnis d'un qualsevol amuntegats, apilats de qualsevol manera. La casa que intentes salvar abans que tot salte per l'aire. Quin plaer tindre-vos així, gràcies. Ai, benvinguts a Ai, benvinguts, de veres, què tal, com esteu? Quin plaer tindre-vos així, moltes gràcies. Sentiu-vos com si estigueu a la vostra casa, val? Gràcies, gràcies. Gràcies, per gràcies per vindre, benvinguts a ma casa. Què tal, com esteu? Gràcies, de veres, gràcies per vindre. Quin plaer tindre-vos així, moltes gràcies. Gràcies per vindre, què tal com esteu? Benvinguts a la casa. Ai, que plaer tindre-vos. Sí, moltes gràcies, de veres. Gràcies per vindre al meu aniversari. Va, per el meu aniversari. Aniversari feliç, aniversari feliç, com un cupcake, com una depilació brasilera amb el mòbil últim model. Terra polit i viscós, sí, profunditat i contingut, però el polit. Preciós. En altres habitacions en terres de pols, de terra, de terres de muntanya, de mala època, plena de puixes, però tranquils que això és buina, no veurem. No tinc terra a manera de platja, però tot arribarà. Jo és que sempre vaig voler una casa a costa del mar, amb olor a sal, però em va tocar aquesta casa a terra, aquesta casa seca, però tot arribarà. Al fons hi ha una habitació tan gran com tots els records de la meva àvia abans de morir. Tan negra com els seus ulls, tan esquerdada com els seus pits, tan deserta, tan buida, tan seca i tan dura com ella. L'àvia. Encara recorda quan de xicotet em deixava posar per un segon la mà entre les seues mamelles i em deia amb un somriure. Déjala, Rocío.
han dit. De dia eren una altra cosa. Tenia els ulls negres com la nit i els peus llargs que recorren llargues distàncies, les mamelles calentes, per als hiverns en esta casa d'un lloc de portes sense sentit. Però posem un poc de música, no? És de festa i no puc passar més dolent perquè no falta ningú, veritat? Perquè estan tots? Estem tots? L'aniversari, un any més l'aniversari, pastís blanc damunt la taula en equilibri, taula de cames oscures i febles, rosegades pel temps, 10 cent mil infinits aniversaris, meus teus del món van acumulant-se. Voldria estar sempre celebrant la vida, però no és possible, la memòria no m'arriba. En cada aniversari oblida l'anterior, dins d'un buit, un abisme. Voldria estar sempre celebrant la vida, però no és possible, la memòria no m'arriba. M'encanta esa cançó. S'ha dit una festa, Ballem i deixem una de la cadena de nit, no? Els músculs es relaxen per una vegada de la seva vida i deixem de vigilar per la finestra. Mengem macarrons per a sopar, fiquem els dits en els tendons o deixem-nos els pèls de l'enxellellat, no? El puenting, running, pulling, drifting, floating, walking, qualque es dona gana, és el meu aniversari. El meu aniversari. Felicitats. Tres actors asseguts d'esquenes mirant un documental de rinoceronts. Tres actors i un sols personatge anònim amb el cor a la mà, literalment. Tres actors amb un barret d'aniversari al cap i un espantasogles als llavis. Tres actors mandrosos arremoliats en les tres butaques. Sempre que s'acosta l'aniversari em comporta d'una manera estranya i em faig una mica de por. Una por atàvica, profunda, com la del centre del pastís que veu com el ganivet avança i s'apropa al final. I em sent com un animal acorralat. Un rinoceront, pot ser, sí, pacífic, però poderós. Torna els records de quan tot anava bé. La casa era una llar insonoritzada i totes les explosions estaven tan lluny que no s'escoltaven des de dins. Prenc aire i tornem. Tornem a començar.
la terra mandrosa arrels per trencar, veient una lenta dins del teu cap. Si els peus plens de pedres no deixen ballar, veient una lenta un compàs, la terra mandrosa arrels per trencar, veient una lenta dins del teu cap. Si els peus plens de pedres no deixen ballar. Amagat entre la mala herba, observa com en un documental. Els rinoceronts realitzen en la dissidència i des d'allí accionen. Pensen, mengen i procreen. Ara, just en 3 segons, creurà un gran i maldestre rinoceront, que es mou per algun instinct estrany, però podria afirmar que no s'apunta. El seu olfacte guia directe al whisky. Arriba i es posa en un got, 2 dits que veu de colp. Mira als costats, creu que ningú l'està mirant i torna a servir-se. Es gira celebrant, demanant un brindis. Però no és el moment per a brindis. Encara no. No estem en aquest moment. Encara no se senteix segur. Quan tot estigui tancat, sense esquerdes, sense cap persona al voltant perillosa, quan ningú l'observa mourà el peu com si ballara, i l'alcohol el farà sentir-se bestial i decidit per a cridar a tots. Fora d'ací! Vol celebrar com una família que pertany a un ramat fort de rinoceronts que encaissa tots els cops i que es manté dempeus per estar llestos. Amagat entre la vara herba, observa els corredors d'aquesta casa com un documental de records i de deliris. Els rinoceronts anònims se situen en la residència i des d'allí accionen, pensen, mengen i procreen. Des d'allí troben les teques que fan saltar les alarmes, que fan que tot esclate i troben els mecanismes que ho provoca abans que ocorrega. Un d'ells es queda aturat, com tu, esperant que els nostres records per fi siguin pols i terra i res i puguen ser trepitjats pel ramat. Esperant un senyal de dins, preparats per a tancar totes les portes.
ha silenci i tranquil·litat. I tot està bé, no hi ha perill. Estem lluny del desordre, de les catàstrofes, les veiem per televisió. Perquè tot va succeir abans de nosaltres i arribarà després que ja no estiguem. Mr. Right now, happy birthday to you. Veiem, brindem, avui podem fer el que ens doni la gana. I des d'este costat podem. Des d'este costat les coses es veuen molt diferents. Som del ramat que se salva. Mr. Rhino, happy birthday to you. Rinoceront assegut d'esquenes mirant un documental de rinoceronts, àvies i corcó. Un rinoceront anònim amb el cor a la mà, literalment. Un rinoceront amb un barret aniversari al cap i un espantasoples als llavis. Un rinoceront mandrós arremolinat en les tres butaques. El corcó rossega tan ràpida i silenciosament que no dona temps a reparar absolutament res. El corcó també ha nascut així, en les potes ossudes d'aquesta taula inestable. Al nostre costat s'ha estès pels meus records i avança cap al meu futur. El corcó se ho està menjant tot. El pastís, les cames de la gent, la televisió, el mar i les paraules. El corcó desfarà els murs i tots els rinoceronts dels documentals entraran a la casa. Icònic. I tu? Tu també, no? I tu? Tu vas estar al meu últim aniversari, no? Present. El meu últim fracàs, com jo vaig estar present, perquè estàvem, havíem d'estar. Esta és ma casa, no? Vosaltres veniu així amb les vostres caixetes i les vostres targetetes, però resulta que jo estava així molt abans que vosaltres. A la meva taula ossuda, el meu pastís, els meus ciris. La veritat és que no vos conec a cap de vosaltres. Les vostres cares podrien sonar-me, però no sé qui sou. Esta és ma casa, en els seus corredors, els seus deserts i les seues vaques mortes. Sou corcó i heu vingut ací a buscar-me, a arrossegar cada os d'aquesta casa. Corcó que descansa en suaus matalassos de làtex. Corcó que no s'assabenta del que ocorre més enllà, a l'altra banda, a la mar. Corcó que alimentat per un creuer dièsel als fiors noruecs i que compra aliments bioembolicats en plàstic per a salvar el món. Corcó que no es deté i que quan acabe amb les potes d'esta taula continuarà amb la cadira, amb la paret, amb la llum, amb el quadre, amb la foto, amb el meu cos, amb el teu cos. Soc corcó com tots vosaltres, que rossega, que rosseguem. Vull rossegar i rossegar res més. Sou els meus convidats. Em reconec en vosaltres. Sou com jo. Ara que vos veig ahí asseguts en cadires, banquetes, butaques, sé que teniu una àvia com jo. Hi ha llocs buits en esta casa on el corcó encara no ha arribat, però pronte arribarà. Estic desproveït de tendresa i sensibilitat,
La meva àvia desapareix entre els meus braços i puc plorar, però només penso en l'aparcament de la platja. Sé que este és també el seu aniversari, el de la meva àvia i el de tots i cadascun d'aquest ramat. I hauríem d'estar cantant aniversari feliç i desafinant com a botxos. Però avui només m'ha plorar, per a no escoltar els sorolls de fora i per a no pensar en els vestits de dins. Felicitats. Totes les nostres vides occidentals, anònimes, arremolinades en 3 butaques vermelles. Totes les nostres vides occidentals, amb el bat de béisbol a la mà, literalment. Tots amb un barret d'aniversari al cap i un espantassobres als llavis. Tots mandrosos, arremolinats en els apartaments de la platja. Deixa que el temps passe. Entre la casa creix i s'ompli de nosaltres, de tots els nostres convidats. Ja és de nit. Les feres i els monstres badallen. És hora d'eixir a sobreviure. S'escolten rinoceronts ferits per carrers relliscosos. Habiten la nit d'esports, els descampats, els parcs amb faroles trencades. I nosaltres ens amaguem com podem, dins de la casa, en els racons, als armaris, baix del llit. Pensar que els monstres són uns altres i que no ens trobaran. Bé, com oblidem el passat i gaudim del present, no? Què més dona? Qui vas assassinar l'últim aniversari? Què vas vestir? O el vas enterrar? O si et felicia a les 6 en punt. Oblidem el passat de veres així i allà per a tots. Tots cabeu a la casa. No anem a deixar a ningú fora del ball de la nit. Fora la nit és freda, però si a casa estem fora de perill. Així, anem a celebrar i fer un brindis per nosaltres, no? I no vull avisar que rebente. Emborratxem-nos. Ara que la nostra religió no ens ho prohibeix encara, perquè els capellans de que veu un llibre, no podeu? Ai, que sort, no? Jo pensé, que sort? Que sort la nostra, no? D'haver nascut així. I no he dit que la nostra casual circumstància siga d'estar una altra, no? Que sort. Anem a brindar, que ens ho mereixem, clar que sí. Clar que sí, no ho mereix. Ens queda d'estar viva, no? Si no serem una mica més feliços. Brindem i celebrem perquè podem, perquè treballem, no? Perquè treballem teràpia i ens mereixem descansar i un apartament a la platja i celebrar una miqueta. Vinga, en tenim tots? En tots? En teniu? Va, pel meu aniversari. Felicitats!
Arribat el moment de bufar els ciris i demanar un desig. Tanque els ulls i dins de la foscor tot esclata. La nit arriba carregada de monstres que giren dins del meu cap. Pensa en animals que fugen, en 100 persones que observen atònites l'horitzó, en dones que miren des de l'altra banda de la tanca. Pensa en elefants amb banyes immenses,
en rinoceronts blancs, pense en rius, en llacs com l'Albufera que inunden els arrossars. Pense en una violoncel·lista d'11 anys tocant qualsevol música de Prokofiev, recolzada a la prestatgeria dels llibres. En un cor de dones de 85 anys mastegant tabac, com el corcó mastega mobles. I una àvia cantant al costat d'una foguera improvisada al mig del saló i espectres que apareixen i que fan que tot es pare de sobte. Obric els ulls i es dilueix. Mentre tot va col·locant-se al meu voltant. La casa està ja buida de nosaltres. Només veus els mateixos de sempre, arremolinats en les mateixes butaques de sempre. I una tele amb un documental de rinoceronts. I també veus còmodament assegut a la butaca l'últim convidat a l'aniversari. Ha entrat amb el somriure posat, amb el monyo pentinat cap a darrere amb gomina de la vella, o despentinat, llarg amb una cua, o curta amb una ratlla al costat. Celles depilades, barba retallada, o no porta barba, o sí. Ha entrat amb pas decidit o dubtós. Porta tatuatges als braços de monstres que no s'entenen. Porta tatuatges o no. Està fort, molt fort. Encara que des d'ací sembla dèbil, poca cosa. Ha entrat amb les mans buides, regals a les mans no importa. Ha entrat com si fera segles que haguera volgut entrar en esta casa enorme, on pensaven que ens amagaven de tots. La qüestió és que ningú s'ha donat com ha entrat. Ha entrat com un rinoceront. Un moment. Repartir, no? Sense partir no hi ha aniversari. Per molt franc que sembli, les porcions estan comptades. Jo ja que hi ha meva, però no hi ha per a tots, així ha sigut sempre. Els afortunats heu de saber que este dolç privilegi matarà algú. Una de les porcions està envenenada. Però malgrat l'advertiment, ens llançarem tots a devorar com a bèsties. I ens xuclarem els dits i ens taparem les ungles amb certesa. I la culpa de tot la tindrà l'instint. Tots els regals de tota la nostra vida amuntegats en caixes, en aquell trastet ple de pols. Les parets continuen enfonsant-se com si fos impossible aturar-les. Imagine a un rinoceront que es pareix a la meva àvia. Un rinoceront movent la boca i les seues banyes immenses i el seu pensament. Un rinoceront que intenta bufar els ulls. Arribat el moment de regals. A veure què m'ho han portat, només espera que tot siga últim model. Perquè el vell està passat, el passat no és present i per tant no existeix. No vull coses inútils, val? Han de ser coses pràctiques, no vull coses inservibles vull coses productives, no sé, com una aspiradora multiusos o un ordenador multipantalla per a fer múltiples ulls, un robot personalitzat un dia que m'estima o un espill per mirar-me, per verificar que soc. No vull mobles determinades, val? Tot ha de ser
una porta, però no. I una altra, i una altra, i una altra, i al final veig un poc d'arena per la porta del fons del corredor. Costa obrir-la. El pis està ple d'arena. És la platja que ha entrat fins als budells. És el mar que ha entrat fins al fetge. Fa olor a aigua salada, el baix a l'atenció i veus millor. No hi ha ningú. És el mar. Ah, està preciós. I el deixes portar. Però algú trenca la corda que el subjecta a la riba. I arribes a un altre mar. Menys tranquil, turmentat, dolent, amb olor de cementeri. Demanes auxili durant un temps, el temps durant el qual encara veus la riba. Mar, tranquil de dia i traïdor de nit. Mar que ressola i engoleixa homes, xiquets, dones, ancians. Com la meva àvia engolia els cigrons. Vivia una eterna postguerra i ho devorava tot. No es deixava res en el plat. Engolia per la seva boca sense dents, com una ballena. Al teu voltant, tots afonats a la mar, amb els seus milers de morts i els vaquers posats. Vols tornar a casa perquè la balena no et metge. Vols fugir d'eixe mar perquè els monstres són uns altres. Tanca la porta. Tanque la porta d'eixa habitació. Però no és que jo siga un monstre. Els monstres són uns altres. Són altres. Altres. I tornes a casa, però les parets que t'amagaven a poc van caient, de velles que són. I cauen. I cauen. I cauen. Casa estem més nus i més monstres que mai. Descobrim els nostres regals i la sensació de que nosaltres som els monstres d'algú. I un ramat de rinoceronts d'uns 30 anys que mai havia anat mai, que porta regals, s'acosta cridant que va ser culpa nostra, que els vam obrir les portes de la nostra casa i que ens vam deixar entrar. A casa estàvem fora de perill, no? Felicitats. Ara sí. Ara sí que som la fera de la nit. El monstre. He après que naixes des del lloc com un pal tot esclata, que si no hi ha res, o almenys això diuen, però és igual. Soc un monstre qualsevol. Un monstre qualsevol obrint regals. Qualsevol que passeja el bosc, que sigui una hipoteca, que tens hamburguesa, un qualsevol que està en gent, que no troba res per aferrar-se a res. Ni mares, ni pares, ni avis, només els fills, amb repetir-se i veure el monstre. He estat atent i no he fet res més que estar atent. Celebrar el meu aniversari any rere any. Ara estic just enmig del camí. A casa de ma mare fem una paella, passejant pels apartaments de primera línia, celebrant el meu aniversari perquè jo us havia convidat, no? No em vaig adonar, però ja m'havia convertit en monstre fa molt de temps. Un monstre a més en forma de rinoceront. No sé si continuo volent l'arrotament de la platja. Felicitats.